Ara obriré un regalo, ¿vale? Així de decidits i amb molta il·lusió s'han despertat avui els més petits d'algunes cases. Sabien que el Pare Noel havia deixat regals als peus del seu arbre. Són gigantes. ¿Qué es esto? I aquest renou s'ha convertit en la banda sonora de les primeres hores del dia de Nadal. Davall el paper... La pista del corilla que jo volia. Ui! El cul! ¿Sabes com el que tiene Alejandro? En el que me han traído. Una cambio. Què és això, Rosa? Que guapo, que tan duix. Un pule. Els han obert amb emoció. Que xula, era la boleta rosa que jo volia. Amb els paquets desembolicats, tocava lluir les juguetes. A mi també m'ha traït una, però una d'unicornio. Cada sol és de jo, mira bé. I clar, començar a jugar. Va, trenzi. Ara ara tenen totes les festes per gaudir d'aquest regal. En França, d'aquí vaig a regalar. Això devia pensar que era una taula.